Les condicions climatològiques actuals de sequera, amb un hivern càlid i amb absència de pluges importants, estan incrementant aquest 2023 les condicions favorables als focs forestals. De fet, en aquest primer trimestre de l'any, Catalunya ja ha viscut diversos incendis, com el de Cubelles del cap de setmana o el de Calafell, que va cremar 24 hectàrees de massa forestal ara fa dos dies. En tot aquest context, ja ha entrat en vigor la prohibició de fer foc als terrenys forestals, una mesura que es pren cada any, però que enguany pren especial rellevància per la situació actual. L'incendi forestal del Corral d'Ancona de Cubelles, que va cremar més de 3 hectàrees de vegetació aquest passat dissabte, ha estat el primer de l'any al Garraf. S'ha donat en un hivern càlid, amb poques precipitacions i en un dia amb fort vent, condicions climatològiques que faciliten la propagació de les flames. Segons la investigació, l'incendi va començar per un ús imprudent del foc. Precisament per evitar incendis per aquesta causa, aquesta setmana ha començat la prohibició d'encendre foc en terreny forestal, que s'allargarà fins al 15 d'octubre. Estableix que no poden cremar-se restes de poda i aprofitaments forestals, agrícoles o de jardineria en terrenys forestals i en la franja de 500 metres que els envolta sense una autorització expressa. Que tampoc no es poden fer focs d'esbarjo ni d'altres relacionats amb l'apicultura i que dins les àrees recreatives i d'acampada i en parcel·les d'urbanitzacions només es podrà fer foc quan es facin servir barbacoes amb matagospires. Des del govern català es fa una crida a la conscienciació de la població pel risc d'incendis durant tot l'any i no només durant l'estiu, en un context on se n'han produït fora dels mesos de més calor, com el mateix de Cubelles o ara fa dos dies el de Calafell. Tenim l'horitzó, no, de Sant Joan a l'11 de setembre, no, com a calendari escolar i campanya d'estiu. Crec que durant aquest període estem molt conscienciats i ens hem de canviar el xip i ser conscients que el risc està tot l'any. Estem en sequera, això significa és a causa d'alguna raó, i és que fa molt temps, dos anys, que tenim menys precipitacions de la mitjana. Això significa que tenim el país més sec, i en la mesura que el tenim més sec, amb més risc d'incendis. Amb la mesura també queda prohibit llançar objectes encesos, abocar escombraries i restes vegetals i industrials que puguin generar un foc, llançar coets o utilitzar bufadors o similars en obres realitzades en vies de comunicació que travessin terrenys forestals.